existeix la llarga. És una prova que ja s'ha convertit tradicional dintre del calendari d'aquest esport a nivell català. Hi participen moltíssimes embarcacions, no només del Principat, sinó també del País Valencià, també de les Illes Canàries, en una competició més llarga de l'habitual. És el que es coneix com la llarga. Amb només 8 anys d'història, la llarga ja s'ha establert com la regata que dona el tret de sortida a la temporada del rem català. Enguany, en la seva 8a edició, la llarga ha comptat amb diversos equips catalans, però també amb convidats vinguts d'arreu de l'Estat, com des d'Alacant o les Illes Canàries. A més, també hi van participar 4 equips francesos del Rosselló i Llenguadoc, la majoria d'ells procedents de la població de Seta. La llarga 2012, per tant, va ser tot un èxit de participants i va suposar un bon entrenament de cara a l'inici de la Lliga Catalana de Llaguts, que començarà aquest proper cap de setmana. Vam començar com una mica tímids, però aquesta regata ja ara és el 8è any que se celebra i està no solament consolidada, sinó que la gent ja ho ha incorporat al seu calendari de regates com una prova pròleg per una mica medir les forces. És veritat que no s'ensenyen totes les cartes i que amb alguna tripulació potser falla algun dels, diguéssim, titulars, no? Però ja pots anar veient una miqueta el que serà la Lliga. És important, doncs, tots ens agrada el rem i quan venen companys d'un altre país o d'una altra regió estem a deixar-los el que faci falta, no? El bonic és estar aquí tots junts i compartir un dia de rem. La regata de la llarga és aprofitar simplement per agafar sensacions amb el barco del Llagut, per agafar el barco més pesant i tornar a recuperar sensacions a l'estiu. Aquest estiu ens espera una lliga dura i tornar a agafar el barco i tornar-nos a posar a tope amb el barco que ens toca. És especial perquè l'organitzem els 3 clubs de Badalona, però bé, amb una gran aportació per part del Bétolo i especialment d'en Jordi Marco, doncs que des de fa 7 anys que insisteix any rere any perquè la llarga agafi importància dintre les regates de Catalunya. Dels convidats de fora de Catalunya cal destacar l'equip vingut de les Canàries. El Club Deportivo Herbania de Fuerteventura repetia presència a la llarga per 2è any consecutiu. I és que en visites com les que fan a Badalona o a Orio, al País Basc, els canaris estudien models de rem per tal de potenciar aquest esport en el seu territori. El año pasado avanzó bastante porque hemos estado en el descenso de Orio en febrero y aquí creía que no íbamos a poder venir, pero lo hemos conseguido porque hay pocas subvenciones y no hay dinero, pero hemos conseguido, hemos venido y la gente está muy contenta. Y allí tenemos formado 4 clubs de remo y estamos pendientes de hacer la Federación Canaria de Remo, que es muy importante. A Espanya hi ha uns que són intractables, que són els bascos, que això és un altre món, diguéssim ja arrossant la professionalitat, o sense arrossar, són professionals gairebé, i després hi ha la Federació Valenciana i la Catalana a darrere. Evidentment aquesta gent es mira amb nosaltres com nosaltres ens mirem els bascos. I quan venen aquí, venen amb molta il·lusió, home, han de venir amb il·lusió per fer 3.000 quilòmetres. Com la llarga és una regata no oficial i de caire festiu, els resultats de la regata no tenen gaire importància a nivell competitiu. Tot i així, els 3 clubs de rem de la ciutat van fer podi en alguna categoria. El Bétolo en el sènior femení, el rem Badalona en juvenils, cadets i veterà femení i el natació amb el seu veterà masculí.